Hola a tots i totes i benvinguts a aquesta audició online de clarinet. Com sabeu, tots els anys els nostres alumnes preparen una sèrie d'obres per a demostrar tot el que han anat aprenent durant tot el curs. I aquest any, a pesar de les condicions, no anàvem a ser menys. Així que espero que disfruteu molt de tots els nostres alumnes, de les seues obres i d'aquest vídeo.
Hola, som Marta i Núria. I anem a tocar una obertura de Star Wars de John Williams. Esperem que us agrade.
Bé, doncs fins ací la nostra audició de clarinets d'aquest any. Esperem que hageu disfrutat molt de les nostres peces i sobretot dels nostres artistes. L'any que ve segur que la podrem fer de forma presencial. Però fins a aquest moment esperem que disfruteu molt i que tingueu molt bon estiu. Adeu!